tornaré a pujar amb tu al pis de l'abadia, on en ser-hi tu i jo sabem que hi és tothom. Amb dos ens sentirem lliberts, nets d'uns llinatges que haurem anat deixant tirats pel corredor. Serà la tarda en punt. Refermarem la porta deixant les claus penjant al bec d'una gavina i quelcom ens dirà que el temps va traient brots, que la vida és allí, arribada amb nosaltres, capbussarem l'instant igual que una piscina, clapotejant-lo fort per fer-lo remuntar i el reblirem absorts amb vocació de cossos, enterrant el rellotge a les platges del goig. Travessarem el temps com dos suros erràtics fins que pel balcó es vegi que va morint la nit, despertant tremolins per cordam de les barques. I amb el cos viu de tu aniré fins als vidres on romandré a l'aguait fitant la llunyania, necessitat com mai de no observar indicis del polseguim que fan les petges de la mort.